Bona vesprada, comencem a la plenària d'avui. No tenim notificació per part de regidors que no estan presents del motiu de la seva absència. Per tant, hem esperat un poc de 5 minuts i donem inici. El primer punt de l'ordre del dia d'avui és l'aprovació de dos actes, la de la passada sessió ordinària, el 31 de març del 2017, i una que es va quedar damunt de la taula aquest mateix dia perquè se li van comunicar a la secretària un parell de canvis, que és la del dia 8 de juny de l'any 2016, 8 de juliol, perdó, de l'any 2016. Passem a la votació de l'aprovació dels actes. S'aprova. Queden aprovades. I les modificacions que comentava el 8 de juliol que es van plantejar en l'anterior plenari es van afegir i ja està, els actes són correctes. El punt segon és la ratificació del decret número 63/2017 del dia 7 de juny del 2017, sol·licitud d'ajuda para coadyuvar en la financiación de infraestructuras hidráulicas de abastecimiento y saneamiento que ejecuten las entidades locales. Bueno, això ara es proposa la ratificació d'aquest decret que es va demanar que es va fer per a demanar una sol·licitud d'ajudes a la Diputació d'Alacant per tal de fer una neteja de dipòsit inferior d'abastiment d'aigua, canviar les portes d'accés als dipòsits per tal de complir la normativa, perquè les portes n'hi ha una sèrie de coses que no compleixen amb la normativa, sobretot d'uns respiraderos que tenen que tindre, ballar també el dipòsit i al mateix temps canviar un tram de tuberia del pinar que cada 2 per 3 estan en fugues i donen molt problemes. I al mateix temps instal·lar també reguladors de pressió i comptadors de tram per tal de detectar fugues. Reguladors de pressió perquè hi ha certs trams de tuberia que tenen molta pressió, com per exemple ahir en el barranc, i sovint solen haver fugues per això. I els comptadors de tram és per a detectar fugues que no es veuen a priori però que l'aigua va perdent-se. Entonces, al veure que hi ha una pèrdua d'aigua, detectar-ho i procedir a solucionar-ho. Com que n'hi havia que fer la sol·licitud d'aquesta ajuda, es va fer aquest decret i ara es proposa al plenari la seva ratificació. Per tant, procedim a la votació del punt número 2, a la ratificació. Ratifica, sí. El punt número 3 és la ratificació d'un altre decret, en aquest cas és el 66/2017, de 15 de juny de 2017, que es solicitud de ayuda para la realización y mejora de infraestructuras hidráulicas, abastecimiento y saneamiento a ejecutar por la Centrísima Diputación de Alicante. Així, el que es pretén és, de la mateixa manera que en l'altre es tracta de fer actuacions d'alguna manera d'obra o de ballar, de neteja del dipòsit, que és una cosa que fa molts anys que no s'ha fet. En aquest cas, el que s'ha demanat és la millora d'infraestructures hidràuliques, i en concret acabar de dotar el poble dels comptadors de telelectura que falten als domicilis. Com sabeu, ja fa anys van instal·lar en algunes cases comptadors de telelectura per tal de fer la lectura del subministre, del gasto d'aigua mitjançant comptadors telemàtics, però n'hi ha d'altres que no ho tenen, això encara instal·lat. Entonces, ara quin és el problema? Que uns rebem el que és la lectura en l'Ajuntament en un ordenador que tenim allí, però altres s'han de fer encara manuals. La intenció és, si s'aprova aquesta ajuda, acabar d'implantar el sistema de telelectura en totes les cases i d'aquesta manera no tindre que anar fent la lectura manual. I, una vegada explicat això, procedim a la ratificació del decret. Sí, ratifica. El punt número 4 és la ratificació del decret número 56/2017, del 31 de maig del 2017, que és l'aprovació del Pla de Seguretat i Salut presentat per l'empresa Obratec Servicios Auxiliares SL per a l'execució de l'obra de rehabilitació i reparació d'infraestructures i immobles afectos al servicio público, piscina municipal de Lorch. Com sabeu, en la piscina municipal s'han fet unes obres, ara que han sigut consistents en posar una sèrie de sombres i posar banys de gespa artificial
i aquest decret, una vegada finalitzades les obres, una primera part que va començar en maig, a final de maig l'empresa va presentar una certificació de final parcial de les obres, de lo que s'havia executat en març, per tal d'accelerar un poc el procediment per a que la Diputació al final es pague un poc més ràpid i no demorar-se en el temps, i per tant perdoneu, això és l'altre, el punt número 5. Així s'implementa el Pla de Seguretat de Salut que es va presentar per tal de donar inici a les obres. Es va fer un decret i per aprovar aquest Pla de Seguretat de Salut que fins que aquest pla no s'aprova no donen inici les obres. I ara es procedeix a la notificació. Sí, notifica. I ara sí, el punt 5è és l'aprovació de la factura número 48 del 31 de maig del 2017 i de la certificació d'obra corresponent al mes de maig del 2017 presentada per l'empresa Plenatec Servicios Auxiliares SL per a l'execució de l'obra de rehabilitació de reparación de infraestructuras inmuebles afectos al servicio público, Oficina Municipal de Rocha. Lo que estava explicant, no? L'empresa, a final de maig, com les obres van començar en maig, a final de mes presenta ja una primera factura i una certificació d'obra corresponent a les actuacions que s'havien fet en el mes de maig, precisament per el que estava dient, per accelerar un poc el cobro de Diputació i no demorar-ho a sobre el temps. La certificació que es va aprovar pel director d'obra i pel director d'execució material de l'obra relativa als treballs del mes de maig és per valor de 5.969,10 euros i, com us he dit, d'això, si s'aprova aquesta factura, es donarà ja trasllat a la Diputació per tal que aquest primer pagament ja s'efectua. I també informar-vos que avui mateixa s'ha firmat la certificació final de l'obra, aquesta és una parcial, i avui mateixa s'ha signat la certificació final de l'obra després que la setmana passada, ara falta acabar de posar un trosset de piso, que encara no l'hem pogut posar, però ja està tot finalitzat i avui mateixa s'ha firmat la certificació final d'obra. Per tant, ara és aprovar aquesta factura per a nosaltres remetre-la a la Diputació. S'aprova. El punt número 6 és la creació de la Comissió Especial de Transparència proposada per la regidora no escrita Carolina Juan Nadal. I ara el portaveu del nostre grup municipal llegirà la postura del grup respecte a aquesta proposta. Els regidors de l'agrupació d'electors Oester Rocha, analitzada la proposta i l'esborrany del reglament elaborat per la regidora del grup de no adscrits, Carolina Juan, volem dir que la creació de la Comissió Especial de Transparència ens sembla molt interessant, tal com vam expressar l'anterior plenari del mes de maig. En aquest foro vam convidar a la regidora no adscrita a abundar en el desenvolupament de la proposició, ja que ens generava dubtes en quant a la seva sistemàtica, i la instaven a que la proposta fora més treballada, cosa que ha fet i que li agraïm. Una vegada analitzada la proposta i l'esborrany de reglament, volem dir reiterar una volta més, i com ja s'ha explicat diverses voltes, la dificultat de convocar el plenari 15 dies abans de la seva celebració. Per aquesta causa, creiem en l'escassa possibilitat de poder celebrar la comissió especial proposada en aquest període previ a la celebració del plenari. Així, hi haurà que replantejar aquest punt. Com a exemple, per a aquest plenari d'avui, 30 de juny, l'expedient s'inicia en Gestiona el dia 16 de juny, 2 setmanes abans, però la convocatòria no es va repartir fins al dia 23, una setmana abans. Recordem que en el moment s'obre l'expedient, tots els regidors poden consultar-lo, inclús abans de fer-se efectiva la convocatòria. En el cas del plenari que avui estem celebrant, per tant, amb 2 setmanes d'antelació ja estava en Gestiona assignat l'expedient i la documentació pujada, però no enviava la convocatòria. Recordar una vegada més que la secretària de l'Ajuntament de l'Orxa està a disposició de qualsevol membre de la corporació i de qualsevol veí per a consultar expedients, i aquesta mateixa secretària està compartida amb l'Ajuntament de Blanes. Aquesta limitació de recursos fa que sigui difícil convocar el plenari amb l'antelació que requereix la proposta.
Per altra part, i tal com es va proposar a l'últim plenari ordinari, està pujant-se a la pàgina web de l'Ajuntament resolucions de subvencions, projectes i diferent documentació de rellevant interès per a que la ciutadania la pugui consultar amb més facilitat. Volem dir que el que pareix proposar-se, més que la creació d'una comissió de transparència, és la creació d'una comissió informativa permanent, integrada pels diferents representants polítics per tal de tractar prèviament els punts que van a traslladar-se als plenaris, de manera que caldrà modificar el que es diu als articles 1, 2 i 3 d'aquest esborrany de reglament en els que s'indica que la finalitat principal d'aquesta comissió és facilitar l'accés a la ciutadania de la informació pública, ja que el que es proposa és crear un espai polític obert de diàleg i consens. Una volta puntualitzat tot això, respecte al caràcter formal de l'esborrany de reglament, ara ens agradaria que la regidora que fa la proposta explicara la dinàmica i operativa. Per exemple, en l'article 7b de l'esborrany parla de la composició de la comissió, ja que especifica que haurà d'estar integrada per tots els grups municipals segons la seva proporcionalitat al plenari. D'ací sorgeixen alguns dubtes. Quants representants del PP i Toix per l'Orxa poden formar part de la comissió? Es té coneixement que els regidors del PP vagin a designar representants i assistir a les comissions quan en realitat no assisteixen ni als plenaris? Es parla de designar suplents, la qual cosa entenem que en el cas de la regidora no escrita no serà possible. Amb tots aquests defectes de forma i dubtes que ens sorgeixen a analitzar la proposta i l'esborrany de reglament, considerem que caldrà replantejar certes qüestions abans de la seva aprovació, ja que directament no poden dur-se a la pràctica tal com estan plantejats, entrant-se en contradiccions entre diferents articles i certes consideracions. D'aquesta manera, la votació de l'agrupació Toix per l'Orxa, al igual que en l'anterior plenària, és l'abstenció. Una vegada llegit això, passem al punt 7è, que és l'aprovació de l'expedient número 3/2017 de reconeixement extrajudicial de crèdits. Com ja he explicat en altres ocasions, quan es fa un expedient de reconeixement extrajudicial de crèdits és perquè s'han quedat factures pendents de l'exercici passat que no s'han pogut consignar en cap partida pressupostària perquè aquestes partides ja estaven esgotades i per tant ara el que estem fent enguany és posar al dia tot això i anar clavant aquestes coses que s'han quedat pendents d'altres anys, en aquest cas de l'exercici anterior, en les partides pressupostàries que tenim per enguany. Per tant, es tracta d'aprovar en càrrec a l'exercici 2017 una sèrie de despeses que no vam poder aplicar al pressupost de l'any passat. I en aquest cas, el reconeixement extrajudicial de crèdit és per un valor de 439,75 euros. Hi ha una sèrie de despeses que no vam poder consignar en el pressupost de l'any passat i, per tant, les clavem en el pressupost d'enguany. Procedeix a la votació. S'aprova. Passem al punt 8è, que és la sol·licitud a la Diputació Provincial d'Alacant d'una operació de crèdit a curt termini per a les fases temporals de tresoreria, aprovació de les clàusules de l'operació de crèdit i autorització de compensació de deute en cas d'impagament. Això és una operació de crèdit que ja vam fer justament, ara fa un any, si no recordo malament, crec que ho vam fer en setembre, mitjançant la qual vam demanar a la Diputació un crèdit per a les fases de tesoreria i per a tenir qüestions urgents de 60.000 euros. Per què vam demanar això l'any passat? Per a posar-se al dia en tots els pagaments que tenim encara avui en dia. El criteri de la Diputació és que aquest crèdit de tesoreria és el 0% d'interès i que té que ser retornat en un any, és a dir, el fixem un any per a retornar-lo. L'any passat vam fer ja l'operació de crèdit i ara mateix ja hem retornat aquests 60.000 euros, però com encara tenim moltes factures atrasades i necessitem tindre liquidesa, ara que una vegada ja hem retornat aquests 60.000 euros que se'ns van aconseguir l'any passat, ara volem tornar a fer una altra operació de crèdit per a tindre liquidesa i per a ja tornar-ho de cara a l'any que ve. I el que passem ara per plenari és justament l'autorització d'això. Considerem que és un crèdit que és el 0% d'interès i que això la veritat és que ens ajuda, que ja hem retornat com estava dient l'any passat i que l'any que ve farem el mateix, com
tornar-lo, torna a emissió diners, i en cas de fer falta tindre de liquidesa, igual que ens fa falta un any, tornarem a sol·licitar un altre, i en cas de no, doncs ja deixarem aquest crèdit liquidat i ja està. Per tant, procedim a la votació d'aquest punt. S'aprova. El punt 9 és donar compte dels decrets des del 23 del 3 del 2017 fins al 29 del 6 del 2017. Ahí hi ha una sèrie de decrets, de pagaments, tots els mesos, decrets com els que he comentat anteriorment, que alguns cal ratificar en plenari, és a dir, tots els mesos van fer-se decrets. Des de l'últim plenari, que va ser el mes de març fins ara, es dona compte als regidors i a tots vosaltres de tots els decrets, d'una llista que té la secretària, que si algú vol que es diguin els decrets que han anat aprovant-se, pot presentar-ho, pot consultar la llista. I per tal de no llegir-los tots, si us sembla, si algú té alguna cosa que dir, i si no, dona compte simplement al plenari i passem al punt 10. Algú té alguna cosa que dir, això? Passem al punt 10, que és el punt de mocions. Presentem a aquest plenari 3 mocions per part del nostre grup municipal. La primera moció és la moció en defensa de l'existència d'oficines financeres en municipis menuts. I sabeu un poc tots els problemes que estan tenint molts municipis com el nostre a l'hora de tenir oficines financeres i tot el tancament de sucursals de bancs i demés que s'han produït. Així ho hem viscut en el tema del Caixer, perquè ja no era una oficina, però en Beniarrés, per exemple, sabeu que ara Beniarrés ja no disposa d'oficina, en Benilloba va passar pràcticament el mateix, i tota una sèrie de municipis que al final els bancs han anat tancant oficines i per tant deixant a la població sense aquest servei de poder anar al banc i disposar de seus diners. Presentem aquest plenari, aquesta moció, i si us sembla, us visc els acords que es pretén prendre amb aquesta moció, que és en primer lloc instar al Ministeri d'Economia i a la Generalitat Valenciana perquè regulen un mapa de serveis mínims bancaris i al seu torn insten a les entitats financeres que hagin portat o que pretenguen dur a terme aquestes mesures i de manera contundent aquelles que han rebut ajudes públiques a establir les mesures oportunes perquè garantisquen uns serveis bancaris socials suficients i dignes en tot el territori. Segon, realitzar des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies a les entitats financeres corresponents les negociacions oportunes a fi d'aconseguir el manteniment de serveis bancaris de l'entitat en els municipis. Tercer, comunicar el present acord a les diputacions provincials, al Consell i a les Corts Valencianes perquè sumen a la defensa dels interessos dels municipis d'interior. I quart, remetre còpia de l'acord plenari a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Per tant, si aquesta moció s'aprova, s'enviarà a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies l'adhesió de l'ONCHA a aquesta moció per tal d'exigir que es complisquen aquestes coses. S'aprova. La segona moció que presentem té a veure amb el finançament just i d'alguna manera es tracta d'exigir al govern central, al Ministeri d'Hisenda, que faci un repartiment just per a totes les comunitats autònomes, perquè, com sabeu, la Comunitat Valenciana és una de les autonomies que sofreix infrafinançament. Hi ha altres comunitats autònomes que tinguin menys habitants que la Comunitat Valenciana recibeixen un finançament superior a nosaltres. Per tant, simplement el que s'exigeix és que hi haga una redistribució justa d'allò que paguem tots nosaltres via impostos. I el que es pretén és, els acords que es presenten en aquesta moció són, en primer lloc, instar al govern central a realitzar una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic que possibilita als valencians i valencianes disposar de recursos suficients per poder gaudir d'uns serveis públics de qualitat i permeta d'igual manera l'exercici de les competències pròpies. Instar al govern de l'Estat a que les inversions territorialitzades es facin conforme al pes poblacional i altres criteris com la dispersitat, insonoritat, renda per càpita, etc. Tercer, instar els de l'Estat
mitjançant esmenes que garantisquen un tractament just per als valencians. El punt quart és impulsar i fomentar la celebració de jornades, reunions, conferències o actes sobre la necessària reforma del sistema de finançament i la confecció de cartells i altres materials publicitaris a col·locar als edificis públics i dependències municipals amb el lema per un finançament just. Punt cinquè, s'adhereix a la declaració institucional aprovada per unanimitat en les Corts Valencianes el passat 5 d'abril en relació a la marginació dels valencians i valencianes en els pressupostos generals de l'Estat de l'any 2017 i el punt sisè és notificar el projecte d'acord a la presidència de la Generalitat Valenciana, a les Corts Valencianes i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per a que faciliten els materials que editen o els acords que poden prendre a favor de la reforma del sistema de finançament. Una vegada llegit això, procedim també a la votació d'aquesta moció. S'aprova. I la tercera moció que presentem té a veure amb la demanda del tancament de la central nuclear de Cofrents. Com sabeu, la central nuclear de Cofrents està situada a 63 quilòmetres de València i aquesta central va caducar en l'any 2011. I cada any de funcionament extra, després d'aquest període de 2011, resulta més perillós, per tot el que implica tenir una central nuclear tan prop nostra. A l'empresa propietària que és Iberdrola li genera milions d'euros, però posa en perill a 5 milions de valencians, 2 milions de castellanomanxecs i no sap quants més en cada accident semblant als abusos en Fukushima o Txernòbil, per exemple. A més, els residus radioactius que produeix seran perillosos durant milers d'anys i es deixaran com a herència a les generacions futures. Tot això resulta encara més greu si tenim en compte que hi ha alternatives viables ecològicament i econòmicament per a generar l'electricitat que consumim, l'eficiència i les energies renovables. Per tot això, presentem aquesta moció en primer d'avui per a que es faci alguna cosa en aquest sentit i els dos acords que es prenen és, en primer lloc, manifestar el suport al tancament de la central de Cofrents i, en segon lloc, comunicar aquesta decisió als grups parlamentaris de les Corts Valencianes i a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat, al president de la Generalitat Valenciana i al president del Govern espanyol, així com a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Procedim a la votació. S'aprova. Bé, després d'aquest punt, passem al punt 11, que és informe d'alcaldia. Com sempre vaig a comentar-vos algunes coses que hem estat gestionant durant aquests mesos i coses que són d'interès per a tots els veïns i veïnes. En primer lloc, parlar-vos de l'estat econòmic actual de l'Ajuntament i de certes qüestions que s'han plantejat durant aquests mesos, sobretot el que té a veure amb retornaments de diners que tenim pendents i amb una mesura en concret que ha sigut aprovada pel Ministeri. Després d'haver sol·licitat novament el fraccionament del retorn al Ministeri d'Indústria sobre el reindús de l'any 2009, un retornament que és per un total de 115.588 euros, que se'ns va notificar aquest any passat, i haver-los fet una proposta de fraccionament per un període de 5 anys, finalment se'ns ha aprovat aquest fraccionament que nosaltres proposàvem, tot i que no amb les condicions que desitjàvem, que era començar a pagar a partir del moment que acabem de pagar les quantitats corresponents a un acte de reindús, que és el de l'any 2012 i que actualment ja estem pagant 1.326 euros mensuals. Aquest reindús de l'any 2012 s'ha vist un total de 31.639 euros i acabem de pagar-lo el dia 21 de maig del 2018. La nostra proposta era que quan acabarem de pagar un reindús, començar a pagar l'altre. Això no se'ns ha aprovat, però sí que se'ns ha aprovat el fraccionament. Per tant, d'aquesta manera, a partir de maig, aquest mes passat, estem retornant també el reindús de l'any 2009 a raó aproximadament d'uns 700 euros mensuals fins a juny del 2018, que és quan acabem de pagar el del 2012. És a dir, ara pagarem 700 euros per un i 1.300 euros aproximadament perquè ja estem tornant. A partir de juny del 2018, quan acabem de pagar el del 2012, començarem a pagar aproximadament 2.000 euros mensuals per el reindús de l'any 2009. I a partir de maig del 2019, aquest es veurà incrementat en 2.500 euros aproximadament al mes. Passarem de 2.000 a uns 2.500 euros
i acabarem de liquidar aquest retornament de 115.000 euros el dia 20 de juny de l'any 2022. Per tant, aquest fraccionament s'ha d'aconseguir i és qüestió d'anar pagant poc a poc i de la manera que puguem, perquè la veritat és que no podem assumir més perquè ens ha vingut un altre retornament que ara vaig a comentar-vos. Que en aquest cas, l'altre requeriment de pagament és per valor de 19.530 euros i que té a veure amb l'autoliquidació del quart trimestre de l'any 2013 del cànon de sanejament de l'EPSA. L'EPSA és l'entitat pública de sanejament d'aigües residuals i cada trimestre s'emiteix un cànon de sanejament. El quart trimestre de l'any 2013 no es va pagar i ara ens requereixen un retornament de 9.500 euros i hem tingut que fer una altra proposta de fraccionament, en aquest cas de 1.000 euros mensuals, i la proposta que els hem enviat, de la qual encara no ens han contestat, contemplava començar amb aquest retornament a partir del dia 10 de juliol de l'any 2018, que és quan acabem de pagar els recursos del 2012, preteníem començar a pagar este, però ara se'ns acumularà el recurs del 2009 en este, que seran 1.000 euros mensuals. I este retornament finalitzaria el pagament, si se'ns aprova això, que encara no se'ns ha donat resposta, el dia 10 de febrer de l'any 2020. I després, això sí que és una bona notícia, informar que després de la sol·licitud que van fer a la Comissió Delegada del Govern per a Assumptes Econòmics, demanant el canvi de modalitat de pagament a proveïdors mitjançant la retenció que se'ns fa dels tributs de l'Estat, vam sol·licitar que, en compte que se'ns retingueren aquests tributs de l'Estat, la formalització d'un préstec i així poder beneficiar-se de les noves condicions de finançament que estava oferint el Ministeri, que consisteixen en un període de carència, que estava aplicant-se era de 3 anys, i la disminució dels interessos d'aquest pla de pagament a proveïdors, perquè nosaltres actualment estem pagant més o menys un 6% de tot el pla de pagament a proveïdors, que encara queda pagant 400 i mil euros, s'està aplicant un 6% d'aquest total. I el que està aplicant-se ara en altres operacions de crèdit és aproximadament un 1,5%, per tant, considerem que la quantia baixa molt. Després d'aquesta sol·licitud, després d'haver estat en contacte amb la Secretaria Autonòmica d'Hisenda, d'haver parlat amb la Secretària d'Estat d'Hisenda i haver fet, la veritat és que hem rebut prou l'ajuda, en aquest cas de la Generalitat, se'ns ha aprovat això i ara el que tenim que fer és fer un pla d'ajust per tal de veure de quina manera podem incrementar els ingressos i reduir les despeses. Per tal d'incrementar els ingressos estem en contacte, conforme he explicat en altres plenaris, amb el de l'IBACE, amb CEPIVA, i si conveni que ho vaig comentar de que a canvi de les passades del polígon se'ns liquidarien els 350.000 euros que encara queden pendents. Això és una de les propostes que tenim i com podem reduir encara més les despeses. Dir-vos que som l'únic ajuntament de la província d'Alacant al qual se'ns ha aplicat aquesta mesura i que de tota la comunitat valenciana s'ha aplicat la mesura a 20 municipis. Després, dir-vos que del Fons de Cooperació Municipal, que ja vos vaig comentar, que és un fons que la Generalitat enguany ha clavat en pressupostos per a assignar a tots els municipis unes quanties en funció dels seus habitants, a l'Orxa ens corresponen 18.050 euros i l'altre dia va aparèixer, en el mes de maig, perdó, en el mes d'abril, va aparèixer la resolució diguem que se'ns havien de concedir aquests 18.050 euros i que durant el primer semestre de l'any se liquidaria la meitat i durant el segon semestre de l'any se liquidaria l'altra meitat. Actualment encara no se'ns ha liquidat res, però considerem que el primer semestre ja s'acaba avui, que per tant en breu rebrem aquesta quantia d'aproximadament 9.000 euros per a aquest concepte, cosa que també ens ajudarà. Respecte a un projecte que us vaig comentar per a fer de la Universitat d'Alacant i dels membres de l'Institut d'Investigació en Arqueologia i Patrimoni Històric que situa en la zona de Canèsia i en altres zones del poble, com és el Castell, el Castell de la Barcella, un despoblat ibèric que sembla que n'hi ha prop de la zona de Canèsia, que això ho han descobert ara fa poc perquè han estat fent
fotos amb tecnologia que tenen des de la universitat i per les parcel·les, per la manera de veure com estan distribuïdes les parcel·les, allí la quadrícula i tal, diuen que proper de lo que és el despoblat municipi de Canàcia que possiblement hi haguera un antic poblat iber. Però bueno, ara us informe que a partir d'este dilluns, el dia 3 i fins a la setmana de festes de l'Orxa, és a dir, crec que el dimecres abans de festes de l'Orxa, així del poble, de l'alberg, estarà quedant-se un grup d'estudiants i de professors de la Universitat d'Alacant per tal de dur a terme tots aquests estudis que van a fer en la zona de Canàcia, en el poblat iber, com estic comentant, que està a prop de Canàcia, en el castell i en el castell de la Barcella. Dir-vos que el dilluns hi haurà una presentació així a la casa del poble, de la vesprada, de tot aquest projecte, de com van a fer-ho, volen que s'impliqui el poble perquè ells volen conèixer sobretot de gent que ha conegut antigament el terme treballat, de com estaven distribuïts aquestes parcel·les que ells veuen, perquè això ho han de fer en tecnologia perquè actualment tot està en brossa i no es veu com estan distribuïdes les parcel·les. Però gràcies a aquesta tecnologia que utilitzen han pogut veure que les quadrícules són molt perfectes, a més estan prop del riu, una sèrie de condicions que ells consideren que ahir antigament possiblement hi haurien habitants. El dilluns es farà la presentació sí que m'agradaria que fer un cor per la veu del poble, que aquells que estigueu interessats en participar, aquells que recordeu coses de com estava el terme antigament, que vingueu, perquè ells volen implicar molt a la gent, perquè la gent primer conega tot allò que van a fer, perquè ara faran una presentació del que va fer-se, però després, quan acaben, faran una presentació de tot això que han anat averiguant, que quan tinguin acabat l'estudi. I la vostra ajuda, l'ajuda de tots els que conegueu com estava el poble fa uns anys, evidentment serà de gran ajuda per a ells. Després, respecte a les obres del barri Lleó 13 i de Santa Helena, sabeu que aquesta mateixa setmana, el dimarts, van donar inici les obres en el barri Lleó 13, que són unes obres que tenien pendents, que van sol·licitar a la Diputació, consisteixen en el canvi de vorera, la millora de tota aquesta zona, es farà una jardinera també amb un banquet. La veritat és que ja ho vaig dir en el plenari, que creiem que és una obra que quedarà molt digna i que a més era necessària perquè la vorera estava ja perillosa, estava totalment solta i els cotxes cada volta tenien més difícil d'accedir també a les funcions d'ell. Està previst que aquestes obres finalitzen en la setmana de 24 hores, és a dir, el dia de 24 hores ja estiguen finalitzats, perquè és un dia que ja vam més gent de lo normal i a més que està per a festes. I paral·lelament a aquestes obres també es va fer una sol·licitud en el mateix projecte per a fer una actuació en les escales de Santa Helena. Les escales de Santa Helena per a recollir-les i per a posar un passamans enmig de l'escala i aquestes obres donaran inici ja una vegada passat l'estiu. Ara es fa aquesta primera obra i les del carrer de Santa Helena es faran ja més endavant. Després, tenim també en marxa un expedient per a fer unes obres en el mercat, unes obres que vam sol·licitar per a ampliar els puestos del mercat. Com sabeu, els puestos que n'hi ha dins del mercat, si algú vol muntar allí, es queden molt xicotets. I el que vam fer, vam presentar una sol·licitud per a una subvenció que se'ns va aprovar, una subvenció que és d'aproximadament 5.000 euros, no crec, a 4.700 euros crec, i és per a ampliar aquestes parades, de 2 parades fer-ne una, per a que els que venen a muntar, quan hi ha pluja o quan puguen muntar dins del mercat, i per tant de cada 2 parades se'n farà una. Aleshores, ara si n'hi ha 4, se'n quedaran 2, però seran 2 més grans i que podran utilitzar-se. I al mateix temps també estem previst en canviar la porta d'accés per a millorar aquest accés, que sigui un poc més ampli, això ara tenim que veure com ho fem. La qüestió és que ara va enviar-se la invitació a totes les empreses del poble que vulguin participar en aquesta obra. Sols s'enviarà a les empreses del poble perquè aquesta obra es pugui quedar a el poble. Esperem que es presenten almenys 3 empreses, que són les que s'exigeix sempre que es presenten almenys 3 empreses. I una vegada estigui seleccionada l'empresa que farà l'obra, ja continuarem amb el procediment
sense entregues. Després, ja us vaig dir que en el pla d'obres financerament sostenibles d'enguany les actuacions que anàvem a sol·licitar era la reparació, que això ja està enviat, quan ho vaig comentar en l'anterior plenari no estava enviat, i ara finalment ja us podem dir que les actuacions que s'han sol·licitat són la reparació del sostre de jubilats, que és un sostre que té filtracions, el canvi de finestres i la pintura tant exterior com interior del local dels jubilats. Després la reparació del sostre del local dels joves, que també és un altre sostre que té filtracions, com ha plogut tant, que al final el pla d'obres financerament sostenibles enguany va destinat precisament a tots els danys que han de fer les pluges. La reparació del sostre del local dels joves i la pintura també del local, perquè de les filtracions han quedat les paredes marcades. Després, la reparació del sostre de la biblioteca, el canvi de finestres i la pintura de l'Ajuntament, la reparació o substitució de les finestres del gimnàs, perquè són finestres que són molt grans i que no tanquen bé, que a les portes estan obertes, donen molt de problema. I després la urbanització del trosset menudet del carrer Santa Elena, que és el de quan baixen les escales que estava comentant, que va fer-se l'actuació ahir, doncs la vorera ahir, que és el trosset de carrer, també està malament. I el que es preveu és canviar el conducte, el sanejament d'aigua i aboquinar aquest xicotet trosset de carrer també. Després, respecte a la carretera de la Vall de Gallinera, us vaig dir que havíem fet una proposta per modificar la quantia total de la subvenció que se'ns havia concedit per a poder asfaltar tota la carretera. Us informe que s'ha aprovat aquesta modificació i que el tècnic al que s'ha encarregat per part de la Diputació la redacció d'aquest projecte està gestionant ara mateix amb el Departament de Carreteres de la Diputació fins on aplegarà una actuació que des del Departament de Carreteres va fer-se entre municipis de la Vall de Gallinera i l'Orxa. Ara el Departament de Carreteres va fer una actuació per a millorar la carretera que uneix la Vall de Gallinera i l'Orxa i és una actuació que té que ser intermunicipal, que afecta els dos termes dels dos municipis. Què és el que està gestionant ara l'arquitecte, el redactor del projecte? Fins a on aplegaran el terme de l'Orxa i aquesta actuació que va fer el Departament de Carreteres. Una vegada això estigui clar, ja ell es començarà a elaborar el projecte per a que el tros que no executa el Departament de Carreteres s'execute mitjançant aquesta subvenció que se'n va aprovar també. Després, de la convocatòria de millora de polígons industrials que vaig comentar que havia presentat de la Generalitat Valenciana de l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, dir-vos que se'ns ha denegat aquesta sol·licitud, no se'ns ha aprovat, perquè no tenim prou punts. No hem aconseguit prou punts perquè el polígon industrial no està acabat i es tracta d'obres de millora de polígons industrials que estan acabats. Per tant, ens en queda fora. Però segons se'ns ha informat, des de l'IBACE es preveu que l'any que ve, si hi ha pressupost, estaran ajudes per tal de realitzar actuacions per a finalitzar i acabar d'equipar polígons industrials. Nosaltres, paral·lelament a això, a la Diputació també li hem demanat una ajuda, que és el pla d'obres del 2018, per a realitzar aquesta actuació que ara se'ns ha denegat per part de la Generalitat, però encara no s'ha resolt per part de la Diputació. Dir-vos també que s'ha procedit ja a la contractació de personal socorrista i d'una monitora per a l'escoleta d'estiu, que ha sigut uns procediments selectius que s'han fet aquestes 2 últimes setmanes i que aquestes persones ja estan contractades. Informem-vos que el proper dimarts donarà inici l'escoleta fins al dia 11 d'agost i que la piscina tancarà les seves portes el dia 3 de setembre. Després, dir-vos que, com sabeu, aquests últims 6 mesos hem tingut 2 salaris joves del poble, un salari jove que es feia les funcions de jardiner i un altre salari jove que feia les funcions d'auxiliar administratiu. Avui mateixa se'ls ha acabat el contracte, després d'aquests 6 mesos, avui se'ls ha acabat el contracte a aquestes 2 persones, per tant ja no estan treballant per a l'Ajuntament. I informar-vos també que este dilluns comença una persona a l'Ajuntament que estarà contractada durant un mes gràcies a una subvenció de la Diputació. És una subvenció que va treure l'any passat, que ja vam contractar una persona i que a partir d'aquest dilluns estarà a mitja jornada una altra persona durant un mes a l'Ajuntament, ajudant a totes les tasques d'administració.
Després, de cara a l'estiu, i per tal de cobrir vacants que n'hi haurà, per a cobrir les vacances d'estiu dels treballadors de l'Ajuntament, dir-vos que anem a contratar a un auxiliar administratiu i a una persona que faci les funcions de neteja i manteniment. En el cas de la persona que es contratarà per a fer les funcions d'auxiliar administratiu, s'aprofitarà precisament que ara hi ha una persona que ha estat durant 6 mesos, que coneix el funcionament de l'Ajuntament ja i que s'ha fet totes les tasques per a que durant el mes d'agost cobrisca les vacances del personal de l'Ajuntament i que l'altra persona, la persona de neteja i manteniment, que ara aquestes setmanes fan un procés selectiu, trobarà algunes bases per a que la gent que vulgui treballar durant el semestre i fer. Tenen també dos tipus d'ajudes per tal de contratar a persones menors de 25 anys i que estiguin inscrites en programes de garantia social. Són en concret les ajudes en PUCU i en PUJU. Unes són per a persones menors de 25 anys inscrites en el programa de garantia social que no tinguin qualificació i una altra és per a persones qualificades. Però nosaltres vam fer la sol·licitud i ara se'ns ha concedit i s'ajuda per a dur a terme la contratació d'aquestes persones. Per a les persones no qualificades se'ns ha concedit un total de 18.378 euros i per a les persones qualificades un total de 15.352 euros. Dir-vos que nosaltres vam fer la sol·licitud per a contratar un tècnic en jardineria qualificat, un PO de jardineria no qualificat, un auxiliar administratiu, és a dir, vam demanar per a contratar a 4 persones. I aquestes 4 persones no les podem contratar perquè ara mateix no disposem de diners per a poder contratar a tanta gent, perquè tot i que això està subvencionat, per exemple, ara d'estos 6 mesos que hem tingut els 2 salaris joves, la Generalitat encara no ens ha pagat això. Per tant, ara no anem a contratar a tanta gent si no sabem quan la Generalitat ens pagarà això. Sí que intentarem contratar algú mitjançant aquestes ajudes, ja que se'ns ha concedit, almenys contratar a una persona de cada de les que us estava comentant, però que no aplegarem a aquest tope que ens havia concedit la Generalitat. Després, respecte al servei del metge que està prestant-se actualment, com sabeu, este mes i el mes d'agost, en juny i agost, la metge titular de 6 Reyes s'ha pillat un mes d'excedència i a més el seu mes de vacances. Això, degut a la falta de personal que es treu de la conselleria, ha suposat un canvi en el servei i una retallada en el servei, que ja es va fer una sol·licitud per a que això es solvente, per a que no hi hagi aquesta retallada i per a que es cobrisca el servei com a mínim el bàsic, perquè el que estava oferint-se fins ara era molt deficient i no donava per atendre a tota la gent. Ara, durant el mes de juliol, sí que hi haurà servei amb normalitat i durant el mes d'agost se'ns ha dit que van a fer totes les gestions oportunes perquè ells no disposen de pressupost tampoc per a poder contractar. Al final, les persones que tenen han tingut que anar distribuïdes perquè per això i unit a 3 vacances o altres excedències que s'han pillat en altres llocs, nosaltres tocat un poc el servei i al final el personal és el que n'hi ha i durant el mes de juny ha ocasionat un poc de problema. Però en agost, que és un altre mes que la Reyes, la titular, no estarà, se'ns ha assegurat que es donarà un millor servei que el que s'ha donat en juny. Va fer una sol·licitud per escrit, encara no ens han contestat, esperem que ens contesten, però sí que telefònicament se'ns ha assegurat això. Després, dir-vos que respecte al bar-restaurant de la piscina, vam treure un nou plec de condicions per a gestionar el bar durant 2 mesos, que les condicions d'aquest plec era pagar 400 euros per cada mes, és a dir, el contracte es formalitzarà des d'ara, des del 3 de juliol fins al tancament de la piscina i al final hi ha 800 euros per tot l'estiu i una sèrie de condicions. L'equipament l'ha de portar, l'equipament mínim l'ha de portar la persona que vulgui gestionar això i nosaltres, l'Ajuntament, sí que cedir-nos taules, cadires, el que
vam col·laborar en això, perquè com sabeu no podem equipar el parc. Semblava que no hi havia ningú interessat i el dimecres van vindre 2 persones que són de fora i es van mostrar interessats i ara actualment avui de fet hi ha el segon de responsabilitat civil, han anat a Hisenda per a obtenir el certificat d'estat al corrent en Hisenda i el dilluns vindran i presentaran tota la documentació, esperem que presenten tot en regla i com no n'hi ha ningú més es contratarà, es farà un contracte per a aquests 2 mesos per a aquestes 2 persones. Per tant, al final pareix que la piscina vaig a ser gestionada i no passa res. Després, respecte a la barra de festes, dir-vos que la barra de festes de guany, com que l'any que ve no hi ha festers, es va fer la gestió de parlar amb una empresa que organitza tot aquest tipus de barres de festes que ho fan en altres pobles i per tant, igual la barra de festes la gestionarà una empresa que aquesta empresa al final ens pagarà a nosaltres una quantitat i que aquesta quantitat que ens paga anirà destinada a organitzar els 2 dies de festes que fins ara havien assumit les festes. L'any que ve no hi ha festes, l'Ajuntament tindrà que assumir aquests 2 dies, el diumenge i el dilluns, i una de les fonts de finançament serà el que ens pagarà aquesta empresa per la barra de festes. I això és tot respecte al punt d'informes d'alcaldia. Després, el punt 12, que és el de despatx extraordinari, ara la secretària us comentarà un poc perquè, com us he dit anteriorment, avui mateix s'ha firmat la certificació final de l'obra de la piscina i, si es pot, en aquest plenari anem a procedir a votar l'urgència de clavar com a punt de l'ordre del dia, perquè no figura com a punt, l'aprovació d'aquesta certificació final de l'obra i després es votarà l'aprovació d'aquesta certificació. Ara la secretària que això no es pot fer, no? Com està dient que com no hi ha majoria no podem fer-ho ara, per tant el dissabte del proper plenari suposem que farem algun extraordinari per a que no ens pilli l'estiu del mig i ja està, així de tancar això. I el punt 13 que són pregs i preguntes i ara ja si algú vol preguntar o dir alguna cosa és el nostre tot. A l'hora de memòria, Arnaldo, començant els reïndos d'aixòs, uno de 115.000 euros. Això de què és? Te ho diré d'un en un, perquè si em dic tot, això de què és? 115.000 euros. Els reïndos? Sí. O sigui, el pla reïndos o el que ara... Sí, que vos aplacen aquesta quantitat deguda a què és això? La del 2012, que és de 31.000 euros, i això és per un IVA que es va deduir, van haver unes quantitats d'IVA, de l'impost, que es van deduir. Van deduir. Sí. I després el que va fer, o sigui, Hisenda va tornar a aquest IVA i el Ministeri, després, al veure que aquest IVA s'havia tornat, diu, home, però és que això és una que va subvencionat, si a tu te ho ha tornat Hisenda, doncs ara tu no tornes a mi. L'IVA que va deduir eren 27.000 euros i al final la quantia augmenta a 32.000 euros aproximadament, no plega, per els interessos de demora. Des del 2012 fins a que això es notifica a nosaltres i tot el que ha passat, doncs augmenta aquesta quantitat. I en el del 2009 és per una sèrie de justificacions que el Ministeri no dona per bones. Van haver coses que van justificar fora de termini, en concret una factura que el Ministeri no dona per bona perquè la factura està duplicada, és a dir, un mateix número de factura, 2 persones diferents que treballen en el mateix lloc, una factura dividida. I el Ministeri, per això no dona per bo, per tant, no justifica aquesta despesa. Una és aquesta, l'altra perquè hi ha algunes factures que no han presentat fora de termini i què més? I per incompliment del compromís d'inversió que hi havia. Hi havia un compromís d'inversió de, no sé si era de 790.000 euros, d'eixa reïndos soles, i al final la inversió que es va justificar, com va ser menor,
pues, ell diu, no, és que tu tenies aquest compromís d'inversió que no has complit, jo t'ha donat un tant per cent que era subvencionat i un altre tant per cent que era mitjançant un préstec, perquè ahir van fer diferents préstecs i demés, i entonces el Ministeri el que reclama ara és la part proporcional que no s'ha fet la inversió, que torni si són diners que el va subvencionar, perquè aquesta subvenció anava lligat tot el compromís d'inversió que hi havia, i com tu no complixes això, doncs demanen que ho retornes. I al final, entre coses que no es van donar per bones ni justificades i tot això que estic explicant són els 115.000 euros. Sí, més lo del sanejament. Vale, deixar-te aquests tres, una altra cosa. Has parlat de més ingressos o menys gastos i has nomenat, has dit també una altra cosa, deutes a proveedors de 400.000 euros. Sí, total del pla de pau a proveedors, el Ministeri, quan hi havia molts ajuntaments que devien prou diners a proveedors i que hi havia moltes factures impagades, per a que aquests proveedors en el seu moment cobraren, va fer un pla de pagament a proveedors. No? El Ministeri avançava aquests diners, el Ministeri pagava aquests proveedors i les entitats locals anaven a retornar al Ministeri. En el cas de Cidelotxa, el pla de pagament a proveedors ascendia a 550.000 euros, si no recordo malament, estic parlant de cap, però més o menys això, sols d'una factura del polígon ja eren 400.000 euros, i per tant, doncs això, es va firmar aquest pla de pagament a proveedors i la modalitat que es va elegir en aquest moment era les retencions, és a dir, que l'Ajuntament no pagara però que no ingressara. El que mensualment l'Estat paga a cada Ajuntament, a nosaltres ens paguen molt menys que a qualsevol altre Ajuntament. I a més ens aplica uns interessos molt grans. Això en el seu moment hi havia la possibilitat d'haver canviat i signar de pagament a proveedors i que hi haver fet un crèdit amb unes millors condicions, no es va fer. Nosaltres ja fa temps que hem estat exigint o demanant que se'ns canviara, perquè la situació al final és que una mateixa administració pública s'està aplicant uns interessos altíssims quan no podem nosaltres pagar després a particulars, i és la mateixa administració pública la que ens està angoixant. I ara al final és el que se'ns ha aprovat i se'n canvia de modalitat. Sí, i l'última bala. Lo del poble i els... en què consisteix exactament lo del secretari o secretària autonòmica, el Ministeri d'Hisenda i el poble de l'Orxa junt en uns quants de València? Exactament què és? Pues ahí al final la Secretaria Autonòmica d'Hisenda, que al final és qui canalitza totes les qüestions d'Hisenda, d'economia de diferents municipis, no? Pues m'imagino que rebrà diferents sol·licituds des del canvi de govern, pues haurà rebut moltes sol·licituds d'ajuntaments que com el nostre pues estan angoixats. Nosaltres vam tota la nostra situació ho vam traslladar a la Generalitat per veure de quina manera podien ajudar-nos i de la mateixa manera que nosaltres hi haurà altres municipis. Alguns municipis, la Secretaria, al final la Generalitat deu de fer la seva funció d'intentar ajudar als pobles menuts. Nosaltres no tenim recursos ni tenim capacitat com per anar directament a la Secretaria d'Estat i parlar amb ella, perquè al final totes aquestes qüestions nosaltres vam reunir amb la Secretaria Autonòmica d'Hisenda per a veure de quina manera la Generalitat podria refinançar tot l'endeutament que nosaltres tenim. Ens van dir que de cap manera es pot refinançar, perquè tu no, degut a aquest alt nivell d'endeutament, nosaltres no podríem refinançar això, és a dir, la llei no ho permet. Entonces, l'únic que ens va oferir és que negociàvem directament amb el Ministeri, que era amb el que teníem quasi tots els préstecs formalitzats i que era el que ens estava cobrant moltíssim, per veure si canviaven els criteris de tot això, les condicions. I és el que ens vam posar a treballar en això, dir al Ministeri que ens canviaven aquestes condicions per unes que foren més favorables. La veritat és que ens han ajudat molt i el que estàs comentant, al final ells fan de canalitzadors de tots aquests pobles que han anat. Ells ho traslladen, alguns pobles se'ls aprova, com és el nostre cas, que ja dic que de la província d'Alacant hem sigut l'únic poble i en tota la comunitat valenciana sols hi ha hagut 20 pobles. A més és curiós perquè la majoria són menuts. No n'hi ha ajuntaments molt grans.
I bueno, doncs, la veritat és que per aquesta part agraïts i contents per tota la gestió que s'ha fet, perquè nosaltres de cap manera, nosaltres sí que hem tingut que lluitar molt, que enviar molta documentació, la secretària, vam tenir alguna reunió en València i bueno, al final això se'ns ha aprovat. Esperem que